ha molts colors de la pell depenent de la genètica, radiació solar i la melanina. Nosaltres a la classe vam fer un slime i després li vam ficar un pigment que quan li donava el sol canviava de color. Perquè és com la nostra pell, que quan li dona el sol es canvia de color. Un dia vam anar a classe i ens van dir que intentem fer el nostre color de pell i aleshores els més foscos a vegades tenien que ficar una goteta de negre. Vam descobrir que tot el món no té que ser igual. No totes les persones tenen el mateix to de pell. Hem estat treballant la igualtat entre homes i dones. Hem estat estudiant dones artistes, dones importants que han estat silenciades i oblidades. Hem estat pintant retrats de les dones que han fet alguna cosa important a la història. La Heidi Lamar, que va inventar la Wi-Fi, Shamsia, era una artista que feia art urbà, està pintant murs expressant que ella volia igualtat. Volem que les dones han estat oblidades o silenciades es tornin a reconèixer i també és important que tots també tinguin referents femenins. Hem fet aquesta dansa per defensar els drets de la dona perquè els respectin igual com els dels homes. Ensenyem fotos de les nostres mares mentre veiem. Em sembla maco perquè és com un mini regal de les nostres mares. Els homes i les dones són iguals, els tenim que respectar per igual. Nosaltres hem fet aquesta dansa perquè ens semblen molt importants els drets de la dona. Estem treballant els drets humans, però estem centrats als drets dels infants. Hem fet aquest mural i ho hem enganxat perquè tothom que passi ho pugui veure. Dret a un habitatge digne, dret a l'educació, dret a la salut, dret a ser escoltat, dret a ser protegit, dret al menjar i a l'aigua i dret a la igualtat. N'hi ha fotos de nosaltres de petits. Cada un ha portat 4 fotos i aleshores les hem enganxat i ho hem decorat per penjar-ho aquí. Crec que són importants els drets dels infants, perquè així els infants poden tenir una bona vida. Els nens i nenes de tercer aquest trimestre estem fent el projecte del Ciro López i els drets humans. El nostre desig és que no hi hagi desigualtat entre les persones. Vam dibuixar les coses que hi havia dintre de la maleta. Aquesta maleta podria ser d'un nen refugiat o d'una nena. Hi havia roba, també sabates, raspall de dents i pinta perquè es puguin rentar les dents i perquè es puguin pentinar. Al carrer Major vam veure diferents tipus d'habitatges i no eren tots iguals. Crec que és important tenir un dret a habitatge, perquè si una persona no té casa podria viure però tindria males condicions. Ens va fer reflexionar i valorar les coses que tenim. Aquestes cases representen el dret a l'habitatge digne. Hi ha cases que tenen luxes i altres que no, però el més important de l'habitatge digne és les coses que necessitem. Descansar, jugar, protegir-nos del temps, compartir molt temps amb la família. Durant aquestes setmanes hem treballat els drets humans i vam decidir fer unes icones a les quals parlaven de drets humans com la sanitat, el dret de la infància, el de la vivenda, també el de tenir una educació i les vam penjar a la porta de sisè. També vam fer alguns dibuixos d'humor gràfic, com per exemple el racisme, un gos blanc bordant a un gos negre. L'humor gràfic és compatible amb els drets humans perquè són dibuixos que són com que fan gràcia però sense ferir a ningú i tenen com un significat al darrere. A I5 hem treballat el projecte del dret dels infants a través de l'art i ens hem centrat sobretot en el part de la identitat. L'activitat que vam fer amb l'autorretrat vam decidir fer que cadascun de nosaltres
ens féssim amb material reciclat, tal com ens veien, no? Com ens veiem nosaltres, amb els colors, la forma i el que representàvem cada un de nosaltres. Hem d'intentar treballar amb 4 grans blocs que siguin propers a ells, que se'ls acosti amb ells i que ells ho puguin entendre. Vam començar amb l'aigua. El producte final va ser una obra d'art, vam reciclar ampolles d'aigua i ens vam construir una llum, reivindicant una miqueta el dret a que tothom ha de tenir aigua, és un dret bàsic. Vam treballar el tema de l'alimentació. Ells van ser conscients de la sort que tenien de tenir aliments al seu abast, de tot tipus, i que hi havia nens que no en tenien. Vam decidir fer una bola del món, vam buscar revistes d'aliments saludables i ells van voler enganxar-los a tots els països del món, a tot el món, per reivindicar que tothom tingués aliments. Aleshores, després va venir el tema de l'educació i van decidir reproduir amb una maqueta una escola per tots, que en aquella escola ells van decidir què volia que hi haguessin. Qualsevol infant té dret a una bona educació. Nosaltres volíem apropar els infants en el que eren els drets humans i sobretot la seva relació que tenien amb la seva vida quotidiana. Vam comparar els colors de la pell que teníem dintre de l'aula i vam trobar que tots teníem un color de pell i que de color de la pell n'hi havia moltíssims. En definitiva, el que volíem era que fossin capaços d'aprendre a veure aquestes diferències i aquestes semblances entre totes les persones i sobretot respectar-se uns amb els altres. A saber-se relacionar d'una manera més igualitària, sent empàtics i sobretot molt propers.